Com et dius? Daniel Bastús. I què estudies? Estudis literaris aquí a la Facultat de Filologia. Per què heu ocupat el rectorat? Bueno, hem ocupat per tot el procés de privatització a la universitat que estem visquent, que bueno, ells diuen que són retallades i que anem retallant, però és un procés de privatització molt greu. S'estan acomiadant a professors i treballadors de la universitat. A més, els que no se'ls acomiada, el sou se'ls redueix considerablement. En aquesta universitat, en la Facultat de Filologia, més del 50% dels professors són associats. Els associats tenen un contracte de 200 i pico, 300 euros al mes per gairebé la mateixa feina que els altres professors de la universitat. Denunciem aquesta precarització, el treball a la universitat. Després la pujada de taxes, cada cop la matrícula a la universitat és molt més cara, cada cop hi ha menys gent que hi pot accedir i això anirà molt a pitjor en els propers anys. Després ja està havent-hi això del comiat del professorat implica una massificació de les aules que no ens podem permetre, però nosaltres volem un ensenyament de qualitat i evidentment no és el mateix ensenyar a 20 alumnes que a 100. El grau d'implicació que té el professor amb cada alumne és molt diferent. Després hi ha Perdó, m'estic posant un penjo. Després està venint un canvi al procés un canvi a la governança de la universitat. Fins ara la universitat és governada democràticament, en teoria, però ara estan privatitzant totalment. Això està entrant el Consell Social, és el que agafarà tot el poder de la universitat, que són membres de la societat catalana aliena totalment a la universitat, és a dir, iniciativa privada que governarà la universitat amb els únics criteris d'eficiència i tot el que generi capital serà pel qual s'apostarà. De totes maneres, teniu alguna cosa contra la universitat privada? Home, totalment, la universitat ha de ser pública, és un dret fonamental de l'ésser humà, vull dir. Però vull dir, em refereixo a les que ja són privades, em refereixo. Les que ja són privades, de fet, això en la nostra reivindicació, ara, en aquest moment, no incorporem res a les universitats que ja són privades. Evidentment, a la societat que volem no hi hauria universitats privades perquè tothom aniria a la pública. Si ara nosaltres no tenim cap reivindicació contra ella, simplement nosaltres no volem ser privada, nosaltres tenim dret a ser... Una altra cosa, fins a quan teniu previst o voleu... No ho sabem, decidirem en assemblea. I he sentit un company teu que deia que teniu molt clar que vindran els Mossos a... Possiblement, sí. Bueno, si ens en fora d'aquí ja buscarem un altre espai per nosaltres. Molt bé, pertanys a alguna associació o organització? No, a l'assemblea de la facultat. Moltes gràcies. A tu.